Anirem a començar, encara falta gent, però si tenim en compte els horaris, la podem ja començar a entrar, llavors que estem aquí, hem donat tot just. Tenim aquí en Pedro Jurado, que és el vicepresident primer i conseller de Participació Ciutadana i presidència del Consell de Mallorca, i igual vol dir unes paraules. I després aquí tenim en Jaume Zamora, el director de la Participació Ciutadana i Juventut. Gràcies, bona nit. Com es mou de tot el món. Bé, bones tardes a tothom. Benvinguts, primer de tot, a aquesta jornada sobre la participació en el Consell de Mallorca. Bé, si davant del Consell té un compromís molt ferm amb l'impuls de la participació ciutadana. Bé, per nosaltres, el Consell de la feina se diu de participació ciutadana i financeres. Entenem que les institucions públiques han d'estar obertes, han d'estar permeables a les propostes que vinguin des de la gent i fem tota la feina que volem per millorar la nostra institució en aquest sentit. El Consell, com això que diu el professor de l'Ajuntament, es creu necessari per realitzar aquest tipus de jornades, a ser secretari, personal tècnic, regidor, regidores, com a entitats també podran accedir a diferents tipus de coneixements sobre altres formes de treballar la participació, fer-la més efectiva, més real, així com també compartir experiències de diversos projectes de participació que estan posant en marxa a altres institucions, compartir-la també amb la resta. Bé, la ciutadania en general no vol ser governada de temes que l'escolta un pic cada vegada. No? I és necessari establir processos on la gent pugui participar de manera activa. Durant tota la legislatura, no només ho he dit cada quatre anys. Per suposat, també és de vital importància que tothom pugui veure els resultats d'aquesta participació, no només participar, sinó també veure o agradar aquesta participació. Això també és un punt molt important. Bé, generar aquests processos participatius, efectius, és una de les millors maneres de recuperar aquesta confiança que tant aquí s'ha dit, que s'ha perdut, generar els processos participatius han d'ajudar a recuperar aquesta confiança de l'únic. És molt important que els ajuntaments, com a institucions més properes a la gent, disposin de personal tècnic ben format, processos ben organitzats, efectius, i també proporcionar un sentit de govern i unitat en aquesta matèria. Crec que només d'aquesta manera, d'aquesta forma, es podrà avançar realment amb una participació de qualitat. Espero que aquesta jornada us sigui de molt d'utilitat. No, però res, moltes gràcies. Tot no passa. I d'ara, si ho deu poc a poc, de manera un poc, aquesta rebaixa de feina i de conviure i de canviar opinions i de pensar i intentar lluites i coses. Primer de tot, ara tindrem Antoni, després he parlat un llarg espai on totes i tots els col·loquem intervenir ho podem fer i, evidentment, tenim un tòpic per intervencions i per intercanviar i per parlar. I llavors, el lloc per intervenir és tocat. Després tenim un descans a les 6, hi vaig jugar un cafè i un petit escolar dignificada, així no cal anar a gaire lluny, la gent que no torna a trobar i es prenen els problemes. Llavors, jo no m'he presentat, el passant, no sé, prenen una cosa, i després, Jo soc la Rosa i soc tècnica del Consell de Mallorca i que tenen l'àrea de participació ciutadana. Però jo he mostrat avui, ja li m'ha tocat presentar a Antoni, no, m'he autosignat presentar a Antoni perquè me fa molta gana presentar a Antoni Fons. No? Llavors vaig pensar com presenta aquest home, perquè no, que si entres en el seu lloc, o si coneixen com el seu perfil, tu i bastant els conceptes acadèmicistes, d'allò
purament curricular, no? Jo penso que no m'entenc que és la que ha estudiat tot el que ha fet una repassa que no ho veig mai. Jo vaig pensar, com va arribar allà l'Antoni? No? Jo som de crec que ser un procés més cultural, que no té molt, no? Des de que era aquí amb el meu mar i he anat, he estat en moltes entitats, després la meva formació va lligar en això i també potser que el meu treball va lligar en això. Vaig conèixer Antoni, però també em posa ser més cultural, dins d'articles seus, que molt bé, que va escriure ja molt tard, perquè era una època potent, no? I vaig sense casa, no veig. I va fer molta atenció un que lligava la nova cançó. I un munt de factors en la dimensió cultural. I jo vaig pensar, aquí hi ha una persona que no havia així, no? I aquesta persona va veure tantes coses que passen al seu voltant per integrar-nos. Llavors, ja va tirar molta atenció i crec que diu molt bé, això, no? No és una persona que digui així, sinó que mira més enllà. Després, com va també arribar a la jo treballava i treballava molt bé, era una associació, no? Estava en el paper de la joventut, sempre pensant, que passen les associacions, què hem de fer, no sé què. I el Toni, quan estava a l'Ajuntament de Barcelona, que participava en la Associació de Barcelona, de Tova i Rosana, i ha fet escrits brillants, i em recordo un de l'imperfecte com a administrador associatiu. Un cop que tu se t'ensenyés a un beca i deies, no puc fer si tu i no sap com, perquè era Toni Rosana, Toni Murs, i mirava i deia, se soluciona el que jo esperava. No sé què passa, no? Llavors, jo sí que li deia a aquest home aquestes coses. I després un, que ja que no cal de segona època, però no vull deixar de dir, que ell va formar part de si un mirat iniciador de la Polanco. I jo, aquesta revista, sí que ho vam arribar a les mans, vaig quedar enamorada i entrenada. No vaig pensar que això va això no, això va llegar. Però aquestes tres coses els he demanat les mateixes aquí perquè això és un poc el que m'ha portat aquest home un així per les unir, perquè després ja estarà en un rol i dic no se tracta d'això, se tracta de tapar el llibre. I després, ja per acabar, en antipàs, sí que vull llegir un parell de frases, de pensaments, vull anar també i serà un de pensar, no? De que pues, he anat a morir amb ell, pot ser ara molt gran, ara sí, no s'ha de debat, però sí que el vull posar aquí de mi. Ell ha dit, entre altres coses, proposa treballar des de l'utopia com a procediment per a fer possible una democràcia més participativa, que ens porti un canvi de civilització política, cultural i social. No fa ganes, i m'agrada ser missatger d'idees i propostes per compartir-les amb altres, sense cap pretensió de cap referència, perseguint les meves experiències reflexionades. Vaig estar sempre en primera línia amb els ciutadans. La vida es comparteix o és només supervivència. És hora dels que confiem sempre en allò comú. No fa ganes i m'agrada aquesta llei. I ara, paraules claus, que jo crec que tot dibuixa, no? Ell que li va tant perquè aquest dibuix ha anat els seus dos i coses. Llavors, creativitat, transformació, allò comú, complicitat, comunicació, contacte, col·lectivitat, allò públic, innovació, mobilització. I ara, aquí cas jo, i vos deia, en Antoni Puig, ens xerrava reinventar la participació des d'un govern en comú, no ho sé. I per vosaltres, Antoni. Gracias.
que m'agradaria que quan torni a Mallorca no hagués tan plena de turistes, sobretot el carrer de Sant Miquel, que és un putifeig allà, tenim un problema tremendo, que a Barcelona els turistes ens van fora de la ciutat, perquè això és el turisme, eh? Però... I m'agradaria que aquest espai que tenim meravellós, no hi ha més que mirar-lo, fos l'espai de la meva ciutadà. Ciutadà de Mallorca i ciutadà de la Palma i ciutadà de Mallorca, que aquí sí que és ple de ciutadans. Vale. La gent que vol intercanviar i que es posa coses i que va a l'altre. La filla de Girona, que va ser emocionat per aquestes paraules que diu que m'encanta, això a la baixa. Gràcies per cuidar-me, primer. Tercera cosa que volia dir. Està molt més ensenyat. Per què? Perquè tu te les fies. Respecto tots els grups polítics, faltaria, sóc amb gràcia. Però, estic molt preocupat. Per què? Perquè en uns temps de grans transformacions, aquest país ha optat per la por. Té por. I com que té por, per enfrontar-se als grans reptes, que hem d'afrontar, segur, molts, ecològics, culturals, socials, polítics, etcètera, al cap de la seguretat. La seguretat primer, no discuteixo. Però com a país, la seguretat primer és un mal símptoma. Jo crec que tinc 71 anys i optés per la seguretat primer, estaria a casa, deprimit i a punt d'entrar a una residència. La curiositat, l'innovació, l'emprenedorisme és clau. Però la seva entrat, no critico a ningú ni vaig contra cap partit, que no en diu, d'acord? Amb els 33 anys de treball públic he treballat pràcticament tothom. La segona cosa que he vist dintre d'aquest panorama, com s'ho recordo abans d'ahir, que estava a la tele i no m'ho podia veure, que és tota la primera enquesta, realment, que no sé si va quan va sortir, respon una mena de transformisme total, és que els nostres polítics són perdons. Molt perdons. Sí. Jo vaig dir que la segona programa no són aquella gent que diu que els temps passats eren millors, no. Per mi els millors temps són els que falten ara. Però els nostres polítics són perdons per què? Perquè no plantegen els grans reptes en què ens hem d'afrontar com a país des de les ciutats. Diuen coses, diuen cosetes. Sí, no està malament, no. I és amb una gran transformació. Des del 2008 hem començat una gran transformació que dura 70 anys. 70 anys! L'última gran transformació va ser la il·lustració francesa. I va haver alguns tocats, per exemple, la revolució francesa. Amb una gran transformació. Això és el que va passar amb la revolució de tipus. Però no està canviant, per tant necessitem refugiar-se només en la seguretat va bé per ara. Però en el futur tenim polítics d'ells, i no tots, evidentment, o la majoria que no planteja les coses, amb una paraula que sembla que fa por, radicalitat. Els grans temps necessiten grans decisions. I això no vol dir ser revolucionari a l'antiga, no. Vol dir que els temes i treballar-los. Com fer-ho? No hi ha ningú discutit incendiari, encara que res, eh? Així que veure la vostra vicepresident.
Genial. Felicitats. Fins quan governs? Perdó, el tema. Fins quan governs? Fins a consultar amb els ciutadans i decidir el que nosaltres volem? Què és el que passa fins ara? O realment ens ho creiem això, que els governs volen com governar i volem governar-nos perquè ens afectem. Per tant, si volem co-governar, governar-nos, fer-ho junts, fer-ho junts, vale? Entrem en un nou cicle. Entrem en un nou cicle. Reinventem la participació. I ara però que el govern s'ha de fer les coses. És el que intentaré explicar, no hi hauré d'estar d'acord. Això no és paraula de Déu. Però hi ha un tema que, estimats germans i germanes, en els governs públics, polítics i tècnics, hem oblidat. Sabem què és? Pensar. Tornar a pensar. Ens hem aficionat a la gestió, la mare o la pare. I de gestió física. Saben de gestió. Tots la gestionat. A la meva vida li he fet una cosa que m'ha canviat la vida. Gestionar què? Les idees que segueixen la gestió. I ens hem oblidat el què? I gestionem molt bé, esclar que gestionem bé. Gestionem bé les empreses, esclar que sí. Som principis en gestió, però que passa que l'hem dit. El món que està canviant, hem de tornar a pensar. Quan jo era jovenet, l'alcalde de Maragall, que diu de les festes, em va dir, Toni, deixa de molestar a Blanco a Barcelona i des de l'Ajuntament. Any 80. Jo l'he creu, no? Jo he quedat a l'Ajuntament. Jo vaig dir, uf, que tots els que jo vaig dir, Toni, estic a casa. La prova que va fer més feliç és que a l'escola un dia de veure a Barcelona, en un bar, que era que estava a l'Ajuntament, que va prendre la seva hora que avui ens va passar. No m'era de dir, Toni, no puc acord. Ni tu ni jo, la burocràcia és el guardat. Però és que no ho fem. Què hem de fer? Va passar. I després gestionar. Però això ho fem molt bé. Em posi molt. Tenim miracles. Ara, potser que no s'ha de fer perquè tornar a pensar. Per tant, què li diguem a la primera estona de la tarda? A tornar a pensar. I passar per el discurs. Per tant, no és paraula de ell. Però sí que és cap al món. I és una cosa. A més, em va dir que m'he explicat això de clic, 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 que per cert un moment quan m'explico coses salto, ball, i m'encantaria ballar per aquí i pensar. No em vull estar aquí segut amb el cul a la dia, però avui que havia anat ràpid, espero, i la sostina ens és a la barra. Vale? On encara som, però ja no funciona, ni mai més funcionarà, ho sento. Hi ha coses que no funcionaran mai més. S'ha acabat. Per què? Perquè la gent vol decidir. Senyora Palau, jo vull que tot decidi com a Barcelona. I senyora Palau, li asseguro que sé i respectaré el seu pare. Però vull parlar-ne perquè això no tinc temps. I en tinc ganes. I com jo som, no sé si. Aquest és un gran tema, no? Hi ha coses que no funcionaran. Què no funcionarà més? Què s'ha acabat?
Primer, tenim una democràcia debilitada. I tenim un lloc, una millor democràcia evident. Evident. Jo soc un demòcrata cert. Però poca transparència. Com sé que els ciutadans pensa, tot el que ha votat, els importa un lloc. Per la corrupció, si no tenen els importa menys. Aquest país tenia un problema de civilitat d'estimisme tremendo. Tremendo. Jo sí que em coneix el que vull dir corrupte. Com ha de fer el govern? Tenim uns problemes democràtics, no? Tenim un partidisme obtús. Veus el que està passant ahir? Ningú vol formar un govern. Jo, al meu principi, i carinyo, tu li portes una merda. Diu-me què proposes pel país. Tu t'hi partem, fem les coses junts, des de les diferències. És que són molt diferents. Però alguna cosa per un país que ho hem de fer junts, no. Res. Això tens buits. És una gent d'escola. I què més? Ara el tema, la passivitat de les ciutadania. Què hem fet els governs? Ho hem fet massa bé. Ho hem fet massa bé. Hem tratat les ciutadans tan bé que volen que continuem. Han confós el govern, vale, a un espai. No, mira, jo soc universitari, no, jo soc un fregat, jo... Escolti, nosaltres hi posem. Però tu hi poses. Tu no portes res, que és la merda. Són dos ciutadans de la merda. Jo hi posaré. I més hi posaré el refer. Però tu hi posaràs. Per tant, tenim algunes problemes. Una de les opinions personals, que les té totes, totes, totes són democràtiques, amb tots els partits jo me salvia, amb alguns no es corregiria, que és diferent. Una de les opinions personals, qui és la gran teva de fons? La carrera de confiança ciutadana en els governs. Aquesta és la gran caixa d'espiar, d'estirpar. Com que no tenim confiança, passa el Brexit i tot el moment que no ho tenim. La meva terra és escandalós. Escandalós. El mateix dia que volen sortir, ja se'n penedeixen. No m'ho crec. Els anglesos, que els tenen per tant seriosos, vaja, o peor. Sempre m'ha dit un nom, no sé què és, però peor, per mi. Mucha apariencia, però peor. De vegades no són un referèndum. És fortíssim. És fortíssim. La pèrdua de confiança. La pèrdua de confiança, què és la gran pèrdua? Perquè és quan anava per la democràcia. Que evidentment, ho he dit, ha donat molt bons resultats al nostre país. Un benestar ampli. I molt ampli. Amb alguns problemes, sobretot, des del 2008 de desigualtat, és veritat. Però aquest país, Palma, Mallorca, Barcelona, Catalunya, això és xauxa, de veritat. Tota la gent que diu això de merda, jo, realment, els portaria a l'Àfrica, els agafaria tots, els portaria a Lima, als barris de Lima, a Lima. A veure, que des de com passi, tu des de l'Àfrica. I si has d'anar a l'aeroport, i et veu que ets estranger, que és el gran, que t'hi pot trobar l'història, que m'ha passat dues vegades, i no estan en cap de l'Àfrica. Però és quan la tercera, la quinta, el que continua.
bé. Hem treballat bé els governs. Però, tenim el compte, que ens hem de plantejar. Felizment, estem iniciant una altra situació. Tot això per mi és veritat. Si algú té una responsabilitat, ens anirà bé d'un paper. No, ara que vam passar l'home, congelat. Ens agafa més facilitat dels altres. I sobretot dels fumos. I us dono un consell. No demaneu cap suc que hi hagi a la carta escrita. Demaneu-li a la noia que fa fumos i n'esprem ella per esmorzar. Ho he fet dues vegades, ja n'hi ha aquesta matí. Molt bé. Per tant, hem de demanar les coses. Des del que hem fet bé, però estem en un altre segle. Segle. Quin segle estem ara? És aquest segle que hem. Molts ciutadans han votat a agrupacions cíviques o a l'estat. La renovació per mi d'aquest país. Les Espanyes no ho són. No ho sé, no sóc independentista per cas, no gaire. Però jo sóc independentista no per contra els partits de Catalunya. Jo sóc independentista perquè per mi Europa ha de ser una xarxa de ciutats. Totes independents, però jo estic a favor de l'home, és que demanem independència. Llavors, sobretot, no vull demanar independència. Però és que, per això, tant d'estat, sabeu com funcionarà el món del futur? Què va ser? No funcionarà perquè no és just. Els països són massa grans, els grans polítics, massa grans per treballar amb els ciutadans, amb els petits problemes que tenim, massa partits, els grans problemes que tenim al món. Futur, 10 anys, 15, jo crec que es veurà al final, però ja estic a la caixa i dient, sí, funcionarà. Funcionarà per un conjunt de 600 ciutats al món. Que tindran 10, 15, 20 milions d'habitants. Ja està funcionant. Però es donen les solucions mundials, són les ciutats, no els països. Per tant, per on comença el nou cicle? Per les ciutats. Les ciutats dels pobles. I a les ciutats dels pobles, molts han votat agrupacions cíviques o coalicions per ciutadanes a les eleccions municipals del maig. Ja, però van fer expressió. Era impensable que sortís per l'altre. Jo veig que el poble no perquè sortís, sinó perquè és oposició. I li dius una tarda que va dos dies. Que se l'és a l'últim moment. Però per ser, tenir la cola alta com a oposició, que s'ha de fer l'altre que s'ha volgut. Que se s'ha de fer. Perquè s'ha d'anar pendant. Com dir que l'heu sortit de l'altre. Això serà. Per tant, a moltes ciutats d'aquest país, de Mallorca, també, i d'aquest país rural, la gent va votar per agrupacions cíviques. Per gent que no té estat a la política. Professional. Que no venia de molts partits. Que venia d'agrupacions ciutadanes, de moviments socials, de professions, i que van descobrir la política. I van dir aquesta gent, guai, que es va votar. Fem aquest cicle. Que ho fan bé i no ho fan tan bé. No toca. No ho veiem, això. Vull dir que hi ha una participació. Però si no hi ha un cicle, i això continuarà. Això continuarà. Totes aquestes agrupacions, a vegades en partits polítics, petits, etc., han posat els passants patrons als processos col·lectius. Continuats, aquest és el meu problema, i a la lliurança. Hem de fer processos participatius, sí. Si no s'hi veu més, sí. Però hi ha una cosa millor que la tira aquesta tarda.
comissió, ara ve un procés participatiu. Està a més de... Sí, és més obert. Vostè vicepresident té raó. És més obert. Vale? Però és el que convé. Això és com obert. que es diu democràcia, i que des d'aquell moment que ha sortit
saber i tot el que dic és política, això és una vergonya i una bruxeria. Hi havia un cardenal abans, que deia tots els cristians, tota la gent tenia un ocellet al cap. Només l'Església Catòlica el confon amb els cristians. Tots tenim un model de ciutat, tots tenim un model de país, tots tenim un model de poble. Només el polític la gent pensa que el seu és lliure. Tu per què ho fes? Obrir les gàbies, el vostre vicepresident, que ens va obrir. Vale? Per tant, hem d'anar a parlar de la democràcia. No vols ser de la revista, jo no sé si de la revista, però hi tenim a passar. Només és el millor de la gent. Només és negativa. Les assemblees eren tan importants. Volia molt. Uns amics estàvem, a la universitat estàvem a la societat amb un codellà serveix. Era un èxit de vida. Com fer? Vale? Vull arribar. Com fer? Cal experimentar. Sense por ni molt. Aquí hem d'experimentar. Però això, quan he començat, he quedat l'hòquet. Diumenge, aquesta, experimentar vol dir no tenir por. I experimentar vol dir estar encantat en equivocar-te. Si no us equivoquem, no avançarem. Tots diuen, és que el més important és dir com val i va, va. Es premia la gent que fracassa. Perquè la gent que fracassa és la gent que s'arrisca. La gent que fa el que mana la llei d'una miqueta mai s'equivoca. I mai els fes abans. I mai els fes abans. Cap on vas, tios? Cap on vas, tios? Necessitem, què necessitem? Un senat ciutadà. Hi ha un senat, una taula ciutadana, no sé on hi ha una altra, mira, això dels processos està molt bé. Si no feu res més, té. Però les coses s'han discutit. Això de que, a veure, si per això farem un procés, però per això no, per això tenen la vida. Un senat, una taula, com ho veus, no? Un consell, permanent, que duri 4 anys, per favor, i que la seva elecció no coincideixi amb l'elecció municipal, sinó un any després o dos, perquè hi ha continuïtat. Hem d'assegurar polítiques de continuïtat. Les ciutats que vivien i els pobles que envien quan hi ha comunitat, quan hi ha polítiques de 10, 12, 15 anys. Palma canviarà de turisme amb 15 anys de treball de feina. No ha passat. Per tant, un senat format per aquí, per la gent, per les associacions, a tota aquesta gent que treballa amb les minusvàlides, per exemple, ara no sé on dic, perquè ara cada 2 anys canvien de vàlides. Disminuïts, no sé on dic. Tota aquesta gent que treballa amb dones de gènere. Tota aquesta gent que treballa amb dones, però que fien dones, per sort. Que ho han donat els marits assassinats a casa, tots. I heu pres la iniciativa de vosaltres, també, a l'hora, no? Tota aquesta gent que treballa per un món més cert. Hi ha tanta gent que està fent coses, que em diuen que fa feina, que és que l'home que fa feina. Tota aquesta gent, però la part de la ciutat,
joves i les petites i mitjanes empreses que estan en els barris, sobretot, no les grans empreses. Les grans empreses jo personalment les estimo més. Defrauden molt i donen poca feina. Amb alguna excepció. Vale? I, això és així, un temps un senat, vale? Un senat elegit per la gent, en gràcia, no? Elegida pels ciutadans, un 75% dels barris. Però on comença la ciutat? El més important de Palma no està al carrer Sant Miquel, sí. No tinc un sessió al carrer Sant Miquel. No passa ja. A més, hi ha un botifeli molt rar. Que la gent entra a l'església i entra a comprar i entra a fer-ho mig a l'art. Ja. Una enorme varietat d'ús. Proveu un poble, de veritat.
que si es pogués veure des de dalt la plata que hi ha seria tota la gent. La gent té ganes de fer-ho. Fer un projecte, fer una experiència. Feu que la gent de Catalunya vingui de la nit a Santanyí o a Alcúdia. Complexos i molt estratègics.
ull amb els referèndums. Jo estic encantat amb els referèndums, però un referèndum per qualsevol cosa, Brexit. Vale? Hem de fixar normes. Si hi ha el 55% de la població que decideix una cosa, no podem donar-ho al vàlid. Ho sento. Això de la meitat més un, això no n'hi tenim. I sigui molt, eh? Segon, consells municipals. Hem de tenir un consell, un senat. Però hem de tenir consells municipals per debat i pactar amb uns temes. I això ho he fet bé. Ho he fet com ho he donat, sobretot des dels anys 90. Tenim consells de gent gran, tenim consells, escoltem-los. Però si poguéssim coincidir una mica, si jo pogués coincidir a Santa Canllús i que tenim una residència a Canllús, vale? I pogués decidir com vull la residència a Canllús per com la tinc d'anar, i que és un horror. Està bé, sí, està bé. De menjar, de cuidar, està molt bé. Però jo no m'he deixat de menjar, eh? Si t'imagines menjar, a la residència de Canllús, doncs hauria de funcionar potser de l'altra manera, no? Problema. Les coses no és que les hagin fet malament, és que canvien els costums, canvien els estils. Per tant, els consells municipals serveixen per això. Deixem que canviïn unes coses bé. I després, que tot vagi al pacte del Senat. Què és una pregunta? Què ho feien nosaltres? Jo estava a la Generalitat de Barcelona, no és com a mi, jo he passat molt mal a la Generalitat de Barcelona. En els seus anys, meravellosos. Jo crec que ni tenia sexe. Que va tan sublimat, guapo. Jo tenia idees. Però teníem els consells que funcionaven, que procuraven coses, que treballaven contínuament, que eren serios, que cada tres vegades una reunia, que hem donat el consell de les associacions de Barcelona. Hem compromís per primera vegada les 3.500 associacions de Barcelona amb un consell. Deixem els consells de la Rejussana, que era el centre de noms i serveis. Hem donat mil coses. Consell municipal. Tercer, vostè és un gerent, ciutadans. Física i electrònica. Estic a favor de l'electrònica, total, que sí, jo tinc per un món. Però també física. En un cas que no ho estic fent, no ho estic fent, però l'Ajuntament, que diu que si no cal, si no cal bé, s'està passant molt. Estaria, perquè si una cosa que no ho estic fent, la dieta també, i m'ha de veure no entenc res de la feina d'Hospitalet perquè és molt bé, perquè és molt bé. Que anem a passar aquest un cafè de l'Ajuntament. Hem d'haver a 5, t'espero a la baixa. Si la pregunta és a tothom, una queixa que no es contesta és un ciutadà descontent. I això ho tenim fàcil. Però ja no és la segona que m'ha de muntar una consulta ciutadana que es van escriure 90.000 persones contestar-les a totes i dir-los que havia fet la seva proposta si es havia encarregat el programa municipal o no. Doncs això no serveix. Doncs això no serveix amb qui? Amb qui ja està treballant els temes. I si hi ha gent que està treballant aquí gran, doncs jo si no els serveix a la gent gran, no aquesta gent. No perquè es corri. No perquè ens estrangulin econòmicament. Si no, voluntaris. No treballem en cap associació ni voluntaris. Perquè no és una associació, és una empresa. La cosa és que ens serveix com els propis ciutadans. Impliquem-los. Cinquena, portes obertes per a tothom. Perquè l'Ajuntament és la casa de la ciutat, compleix totes les referències. M'encantaria que els regidors, cada regidor o regidora, un dia a la setmana, o
o un dia al mes, i que és tot una tarda per veure la gent que vulgui. Que digui que és bé. I els ajudaré a tots. Ah, quan ens demanava una reunió amb els ajuntaments, i tot que va passar a mi, la reunió a cada 3 mesos, perquè això és la seguretat social. I per mi que no va treure ni ja va passar. De totes maneres, aquí per dir-li, si és una extraordinària comunicació municipal, com a conversa, aquí tothom que hem tingut problemes de treballar la comunicació municipal. Per què no passa? Si els ciutadans no estan informats, si els ciutadans no s'esperen per la ciutat, o de què no parla? Mare nena, eh? Jo soc un poble que té 1.000 habitants, que hi ha llums, o la Manresa. Tinc un ajuntament que ens estima tots. Ens en diria cada mes una revista a casa, més que una web increïble. Fa reunions cada mes amb tots els veïns, la meva germana s'ha transformat en una líder. Més que una botiga, la qual parlava les bases per una reunió important. Un focus de subversió popular. I de part, perquè ens anava a una ciutat que jo diria, perquè el que s'ha que vol només és per vostè, ha de donar més una mica del poble. Què més? Una bona comunicació. La gent que en sàpiga. Hem posat davant dels ajuntaments i que sap molt de gestió econòmica. A comunicació, posem, vaig a tirar, doncs ja està bé. Imagineu-se que això que sigui amb la gent que porta el tema de gent. No, campanyes de civisme. Què són campanyes de civisme? La implicació de la ciutat. I si tu no els impliques, la gent no oblida. Si fa un any que no he dit el vostre nom i una nova dona o dona, o el que sigui, t'estimo, té una mà. Però sí. Si fa dos, la setmana que ve us dirà xau carinyo. I si fa tres, ja té una criatura amb l'altra. Has de recordar les coses, inclús les més òbvies. Això vol dir escola, això vol dir inversió, això vol dir que el govern, això vol dir participació de formar part. Impliqui-m'hi. Una relació però ciutadana de xarxa de totes les associacions. Necessitem que les associacions pensin d'una altra manera, que no sigui tan passatera, que només volen demanar subvencions continuades, carinyo, escolti, una cosa a tu. Que no ens confonguin, esclar, si ens ho sabem per ells moltes vegades, no ho sabem els seus deixonses, el seu arbre roca, els seus camells, però no hi ha més el que diguin, vale? Dame algo. Jo ho he punxat per fer en marxa. Això ho han de fer ells, ho han de fer els cossos que diu. S'ha de posar les piles. Hi ha moltes maneres de fer les coses avui. En xarxa d'associació. Bé, 11 centres cívics. Centres de proximitat. Gasteu els diners en centres de culturals de proximitat. Veritat. En els barris, en els pobles, on hi ha la gent que se sentin pròxims i no fer un macramé, què no fer? Per això. Sí. Encara que un macramé, assassin també. Assassineu-ne totes les directores del macramé. Tireu-les al mar. Su tiempo fue. Hi ha moltes coses que es poden fer. Hi ha molts grups de música, de teatre, de discussió, biblioteques, alcúria, cada ciutat, cada poble, una bona biblioteca. A veure que es va aquest edifici per entrar a l'altre cantó. És que hi havia una biblioteca. Sí. Oh. El que millor funciona a Catalunya són les biblioteques públiques. Tot l'altre reunió podria negar. Menys les biblioteques. Tant més. Funciona bé.
ha gent pagant renta i tosa des de la ciutat, encara dintre de la gent, on estem? Perdó, l'alcaldessa o la de la no sé qui és, hauria de trobar la gent, no va l'any, aquí, en aquesta plaça, segur i esteu aquí. Vam proposar que això no ho hem fet. Això sí, això no. Aquí tenim problemes. Què en penseu? Hem de compartir les coses. La participació vol dir formar part, vol dir governar. Algunes qüestions últimes per a aquesta proposta. Que si no ens tornem a pensar. Que senzill, no tornem a pensar. No m'agrada la teva zona, però és que m'agrada de dir, Toni, tu ocupa't dels jocs. I de què? Sí, dels jocs. Feu coses amb jocs. I crida els jocs a la ciutat. Què és proposta? I quan un regidor et digui que no, tu dius, el m'agrada de dir això. Sense sentir que estem a la mateixa ciutat, al mateix poble, no?
ganes fer-ho. Jo vull dir que hi ha internet menys. Les convocatòries, fer les coses amb la gent. Jo soc, torno a repetir, jo soc partidari de tots els temes de internet. Internet informa. Les decisions es prenen quan ens trobem amb la gent. Ens hem de veure les cares. Ens hem de sentir les olors. Perquè davant de les cares de la gent saps si mentim o no mentim, si som sincers o no som sincers. I últims temes, ja, esclar, sí, ho té perquè la nostra ciutat sigui la primera en un dels col·laboratives directa. Alcúdia, primer consell mallorquí espanyol de la codecisió del govern dels ciutadans. I la millor Alcúdia. Passo a un espíritu. Tenim un equip, perquè en 3 mesos comencem amb una experiència. Proveu! Però que és una administració que costa molt. Provar-ho! I si no surt? És igual. Ho tornarem a provar? Jo no quan, segurament, però començarem ara que hem una estona d'estructura, no tenen el primer estiol de tardor. Gracias.
seu govern i una cosa que ha portat a les nostres famílies, el tornaran a votar. El tornaran a votar, per què? Perquè la confiança és la clau de la democràcia. La participació, per tant, és una manera de gestionar la seva activitat. Fer les coses no serveix molt. Això és la democràcia. Però és que, per què les coses no serveix molt? Hem de tenir un organisme que es permet que les coses no serveix molt altres, que prenen de decisions que serveix molt altres. I aquest és el mateix projecte. Com serà? Tothom sempre junts és una utopia que podem experimentar des de molts i parament, generosament, que ens impliquem. Us deixo textos perquè els podeu llegir gratis a la meva web, ¿vale? A la meva nova web. Ciutadans de Cas Comunitat Associatiu, xarxa de tipus de voluntaris, comunicar amb la marca de ciutat, ciutat de marca de civisme, moviments socials, xarxa de centres cívics, porta la teva cadira, la comunicació governamental, primera estima, després ens comuniquem, el dia després de la participació, els podrem tots a la web, no us ho heu de descargar gratis. Col·laborativa, màrqueting cívic, a les associacions, el civisme, el nostre govern, vale? Bé, gràcies. Funciona. Ho podem parlar, vale? Alguns temes, algunes coses, algunes qüestions. Per què? Perquè es pot mirar de moltes maneres. De moltes. Preguntes? Temes, qüestions, discrepància, sobretot discrepància, que m'agrada. Hola, ¿qué tal? Soy Iván de Calvià y estamos en el área de participación. ¿De dónde? De Calvià, muy bien. Ah, vale. Sí. Estamos en el área de participación, mi compañero y yo, Fernando, en el área de Calvià. Y un poco, nuestra idea también, pues, nosotros venimos de una candidatura ciudadana, pues nuestra idea pues, es un poco llevar la representación a la Ayuntamiento de Calvià. Pero donde más problemas nos encontramos, nos vamos a la modificación de ROM para poder hacer partidos privados de calidad de los plenos, de modificar. Una de las cosas donde más problemática encontramos, y también es una opinión personal mía, pues, lo estoy viendo, es la partidocracia. Es decir, partidos que supuestamente tendrían que estar ideológicamente cerca, o lo que más nos diferencia de las candidaturas ciudadanas de los partidos que había hasta ahora es esto, es la representatividad y el miedo que tienen a desrepresentarse. Entonces, luchar contra ese miedo, que prácticamente nosotros lo estamos haciendo, cada comisión de ROM, cada pleno, y muchísimas más cosas, pero lo mayor problema que tenemos es esta. Entonces, la pregunta es, ya sé que se quedó entre la óptica, es que cada uno es un ayuntamientos y agrupaciones tienen que revitalizarlo, pero para poder cambiar esta sociedad o hackear este sistema y que lleguemos al final del sueño de la ilustración y tengamos en lugar de una democracia representativa, una democracia directa, y perversidad. ¿Cómo lo podemos lograr si los partidos que más tentamos estar a nosotros tienen ese miedo a sentirse representados? Hay una pregunta, creo que hay algo que sorprende en todo esto que tú apuntas. La primera cosa que tú dices cuando llegas a un gobierno, ¿no? Lo primero que tienes que hacer antes de que la gente participe es algo muy distinto. Proponer un modelo de ciudad. ¿Qué calidad quieres? ¿Vale? Nosotros estamos inmersos ahora en un pego participativo. No, bueno, para mí, mi opinión, esta es una propuesta del equipo de gobierno. No lo puede decir la ciudad. ¿Por qué? Porque por eso te lo entiendo. La propuesta de ciudad, tú la has de hacer, te la tienes que arriesgar. Pues ahora que
No serà que ho vull, sóc ínfido. El que és problema que tenim és el problema de l'Anna Colau. Ja no poso un calvià, és el problema de l'Anna Colau. L'Anna Colau m'ha explicat quina persona vol. Fa molts discursos, és molt bona, serà molt bona segurament. Però no explica que la ciutat, ella, directament, a través de la premsa, ella, convocada, quina persona vol. I la Colònia només té un model de ciutat que és la meitat de la ciutat, que és la igualtat. I per això la vam votar. Però hi falta l'altra part. Si Barcelona no té un rol internacional, serà la meitat. I aquest és el tema que es comença a veure ara com a Barcelona. Per tant, i això ho ha d'explicar ella. No hem de fer un procés participatiu perquè... No, no ho hem de fer. Això funciona, perdó pel tema tècnic, això com a ciutat. I això es fa en dos mesos. I tornarem per la proposta de la ciutat. La marca de la ciutat no és el pla municipal d'actuació, 400 projectes. És, volem una ciutat que... Volem un cavallà que... Diré molt, no? Sí, per altres. Humano, más humano, sostenible, abierto. Humano no funciona, porque humano es, no somos indios. ¿Vale? Los humanos son necesarias y desigualdades, ya se van entendiendo, dime de otra manera. Ecológico, es decir, humano no funciona. Los humanos podrían ser desigualdades, ¿vale? Sin desigualdades, cercano, cercano, ecológico, ecológico. Participativo, no, participativo no funciona la palabra, es una palabra horrible, pero no sabemos lo que decir que es participativo. Y codificativo, decisivo. Está bien, perdona que me vea contigo, está bien, pero es como. Esto, el cambiar el futuro, lo tienes así. Bueno, yo creo que sea, yo creo que sea, y que sea, no, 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 que sea conjunto con los ciudadanos, no quiero un cambiar de 5 personas. No, yo no quiero 5 personas. Pero aquí tenemos un problema previo, que cuando nos presentamos por las elecciones, nos presentamos con frases hechas. Y si un trabajo muy, muy fuerte, ¿de qué ciudad vamos a proponer en el futuro? El pueblo de la ciudad, el pueblo de un pueblo, y hoy en día estamos en transformación, exigimos de hacer una propuesta para 15 años. Lo que tú dices está muy bien, pero nos falta la fuerza del futuro. Entonces, el problema que tenemos es que hemos de presentar una ciudad, un pueblo, de qué queremos que sea y vamos a trabajar que sea ahora y el futuro. ¿Por qué? Porque es lo que crea la confianza. Primer tema. Segundo tema. Este modelo, pequeñito, de ciudad que queremos, de pueblo que queremos, ¿vale? Pactado con la oposición. Ese es el tema. No los proyectos que os vais a crear. El modelo de ciudad que tenga ahora y futuro y que nos va a implicar a trabajar mucho. Cuando estábamos mal era muy fácil, pero ahora que hemos tenido la gobernanza más desarrollada, tenemos buenas ciudades y buenos pueblos en Mallorca, claro, coño, es algo más complicado. Pero este es el gran tema. Entonces, pacto con la oposición. Y con la oposición presento a los ciudadanos. Y entonces discutimos con los ciudadanos. ¿Qué queríais? Energía y gobierno. Vemos la religión política. ¿Qué es la política? Fue una proposta per la ciutat. Si les eleccions que fem no serveixen perquè la gent que tenim al davant sigui incapaç d'aquesta proposta, no els elegim perquè són uns diners. I això no és dirigir la legislació. Això és proposar un futur de ciutat que anem a discutir aquest futur de ciutat.
però els processos aquests, estudis, parlem, i no parlem, hi ha un projecte, també hi ha unes eleccions, per tant ara l'he de concretar, i quan jo faci la proposta, ara sí parlem, i parlem de fons, és clar que sí, i parlem de a fons, tots, i veiem, però marcarem. Què falta la gent? Propostes. Això, exigent no és clar. Vés que no estàs contra la suposició, perquè el seu mode de ciutat pot ser molt urgent. No, és que l'oposició... Jo només he fet molts governs, però és que les oposicions, per favor, són impresentables. No, no. Estan per joder. Sí. Vale? Doncs sembla que no tota merda. Però l'oposició, per què hem de reinventar la política? Si tu li fas una proposta, si la proposta que s'ho ha fet, perquè avui la Barcelona és igual, ni el PP, que està a les seves antípodes, li pot parlar. Per què? Per què? Perquè la igualtat no és un projecte, és ètica. Ah! Ah, ja, bueno, perquè la proposta de ciutat... No, que s'ha de fer una proposta de ciutat que marqui fites molt importants per la ciutat. Si l'Anna Colau sobrevia i volem que Barcelona sigui un focus d'innovació en el Mediterrani, cap dels partits... Una altra cosa seria, com ho fem? No, és el per tant, hi ha un tema que hem de plantejar nosaltres. Això, a mi fa fet que moltes vegades que la partida ens diu, no sabem què, no sabem què fer, ho treu un procés. Això no és així. Ja no és així. I això funcionava molt bé. És que ho heu pressupost participatiu. Vaja, vaja, quan? Pressupost participatiu estava molt bé a Latinoamèrica. I estava molt bé a Latinoamèrica. Per què? Perquè veus les necessitats fracants d'alguns barris. Doncs clar, quan aquí hi ha classe mitja, el pressupost participatiu està pensant en altres temes, no que no sigui important. Però quan tu vas a un barri que no hi ha clavegueram, evidentment s'ha de fer clavegueram, perquè una ciutat que no té clavegueram és una comuna, és un vàter, no és una ciutat, no. Aquest és el tema clau important. Si no tenim aquí això fet, si no tenim una proposta de ciutat clara i convincent, que tingui força, ni processos participatius, ni senat, ni res. Tenim un pecat original que no els serveix. I aquest és el que crec que és un tema clau de política i de la participació. Això es deia, és que nosaltres fem, posem la màquina de fer forassades. Repetim. És que ja no podem repetir. El model de Barcelona, el model de Palma, jo m'he passat per Palma, he pensat, això està a punt de la catàstrofe. Menys mal que es vindrà i ho veus encara bé. Però que hi hagi un petit dalt i baix econòmic més. Quan aquestes botigues del carrer meravelloses totes, del carrer Sant Miquel comença a posar-hi tot el fient, ja no es poden confessar. Hem de buscar una solució abans. Quin turisme volem? I no vaig amb el turisme, quin turisme volem ara? I això no és una proposta de ciutat. I no pot ser una ciutat més de turisme al turisme. S'ha de definir per dues o tres coses més. I a sobre d'aquesta ciutat acollirem els turistes. Vale, fantàstic. Aquest és el problema clau, tu l'has plantejat. Gràcies. I perdona, quan vivim el futur, no podem dir paraules que siguin... No podem dir cap paraula que mirar, no podem dir cap paraula que sigui que defineixi Palma o Alcúdia o Pollença, perquè són diferents. Heu de marcar la vostra diferència.
la diferència del que és la força. No el que és la gràcia, perquè aquesta és la ciutat que volem, i aquesta és la ciutat que volem. O només... Sí? Convencido o no? Hem passat des de... No tingueu por a l'hora de fer propostes polítiques, polítiques, de missions. I això discutim-ho. El pitjor és dir... si tu tens una família gran, amb molts nanos i no sé què, que ja tots són de 15 a 17... On anirem de vacances aquest any? Malament anirem. Malament anirem. Ara va ser necessari. I mira, amb la mare hem pensat dues coses, vale? Hem mirat els calarons i pensem que podem anar una setmana no sé què, o un mes no sé quantos, però encara en canvi. Ja ho poseu? Però sí, clar, però sempre hi ha d'haver una proposta. La obra així molts anys de tot. No es posi de cap. Has de fer una proposta. Ja has d'estar disposat que aquella proposta te la fotin a la cara i si t'hi cas. És igual. Però així és el diàleg. Vale? I aquí fa falta risc de si cap. Jo crec que Barcelona ha de ser més. Mira, Barcelona ser exactament el que era la Venècia dels segles XVI. Més que una ciutat, un món mediterrani. Barcelona quitarà tot aquest tema, més no, molt a pau. I ara molt a Barcelona. Tot aquest món dels refugiats, immigrants. Que això no és una desavantatge, això és una oportunitat per a Europa. Perquè necessitem mà d'obra, a més a més. Jo necessito algú d'aquí un temps que no deixi el cul i no ho farà un catalanet. A veure si parlem tot l'altre. Hi ha gent, a més a més, que està molt ben muntada, que té un camp increïble. Els millors serveis de Silicon Valley són tots a indis de banda del sud, de Bombay. Què ens estan dient? Com no arribarà això? Què serà, Pau? Què serà, Sardany? Què serà? M'agradaria saber què? Quin és el futur de les ciutats de Mallorca? M'encantaria. Si em trobés que ho podria, m'agradaria. Futurs de les ciutats de Mallorca. I això seria Mallorca? Mallorca serà el que siguin les seves ciutats i pobles. Coordinats pel Consell, evident. Des de les diferències. Perdona. Perdona. Xxxt. Gràcies per la teva... Compassió. Soc un instant. Compassió. Però no em deixaran estudiar, però... Oh, però no ho quieres. Soy vigiló. Bien. He escuchado muchas cosas, muy interesantes, pero gracias. De acuerdo. Yo las que no, gracias. Y las cuantas las que sí. Me parece maravilloso. Sobre todo porque para mí son como los supuestos, porque se plantea un modelo de sistema participativo en el que se trabaja en base a asociaciones o en base a esquemas que ya se utilizaban, pues más que representativos. Estás volviendo a representar a la gente. Es decir, desde mi punto de vista, lo que hace es meter más estructura dentro de eso que tendría que ser el rey. Entonces, hay una parte, en una de las diapositivas se habla de la chacha, que efectivamente se puede trabajar en chacha de forma muy buena ahora, no solo con más tecnología, sino con herramientas presenciales dedicadas a objetivos, a obtener no debates abiertos que se alargan, sino que vamos a trabajar esto y en muchísimas herramientas, muchísimas metodologías para participar de esta forma y tener resultados, pero sin
luego se tienen que elegir los representantes que van a llevar a otro espacio y tal, para mí estás absolutamente duplicando el trabajo para nada. Entonces, en ese sentido, yo creo que obviamente hay que contar con las asociaciones, pero hay que, desde mi punto de vista, poner un poco en el ciudadano. El ciudadano cada vez más empoderado y ser más autosuficiente. Se puede reunir con otra gente para hacer determinados proyectos, y obviamente hay que contar con esto, pero creo que el foco no debe ser las asociaciones, que se lo venía a ser Agenda 21, los procesos participativos anteriores, sino que se tiene que focalizar en el ciudadano individual, como es individual. Además, porque hay una perversión del sistema asociativo, que es algo que has comentado, efectivamente, el tema de los presupuestos, el tema de subvenciones. La de un mucho adverso, que es se montan las asociaciones para pedir subvenciones. Se decide sobre un presupuesto de subvenciones que no representa para nada lo que la colectividad quiere, y esas personas hacen sus cosas con un presupuesto que tendría que estar dedicado más a la colectividad. Entonces, en este sentido, hay que dar una vuelta, y a nivel de presupuestos y de participación en presupuestos, obviamente con información, y eso lo has dicho, una muy buena comunicación, visualización de datos, hace falta un montón de cosas. Pero no enfocadas a asociaciones, sino enfocadas a la ciudadanía. Y no enfocada tampoco a que la ciudadanía vote proyectos de asociaciones, porque ahí estás limitando completamente, que es también otra de las formas que se suele trabajar, estás limitando completamente la inteligencia colectiva, el posible desarrollo, que para esta co-creación, co-gobierno, tenemos que mirar un poco más amplio y no repetir, como decía, no repetir, pero hay cosas que veo que son como repeticiones, ¿no? De estructura y tal. Y desde mi punto de vista, había que quitarlas para realmente avanzar, ¿no? Y es un poco esto lo que... Hay acuerdos y desacuerdos, ¿no? La sesión sigue la mesa.